El proper 15 de setembre, Salou acollirà el GastroWine amb Music. Una vintena de bodegues i 10 restaurants oferiran els seus productes a la Torre Vella, un acte que uneix gastronomia, vi i música. Enguany és la quarta edició, però és la primera en aquest format que inclou un vessant gastronòmic. Això es deu a la coorganització de l'Ajuntament amb l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Salou, els encarregats de la gastronomia del municipi. De incidir encara molt més en la gastronomia com un element de promoció turística de Salou, com un element específic en si mateix, perquè crec que avui ho podem fer i crec que fem un gran favor als nostres visitants dient-los que a part de sol i platja també hi ha gastronomia i d'alta qualitat. Tres aperitius acompanyats de cava seran les degustacions que duraran inici a l'acte. Seguidament, els restaurants col·laboradors oferiran 12 tapes diferents i dues postres per veure vins de proximitat de la demarcació de Tarragona. La ballada es completarà amb música en viu i The House of Illusion, un mag que s'aproximarà als assistents i els farà trucs de màgia. A més, els participants podran gaudir d'un show acrobàtic de cocteleria de Coca-Cola amb Royal Bliss. Les entrades ja es poden comprar als restaurants participants i a la seu de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona per un cost de 45 €. En total s'ha previst un aforament màxim de 300 persones.